Aquest parla de la llengua, parla de Catalunya, és un poema més aviat patriòtic, i per títol, ja us he anunciat, Defensant la meva llengua. Bé, com ja el tinc passat en net i a més guardat en la carpeta dels poemes que tinc a l'ordinador, doncs el vaig a compartir amb tots vosaltres amb una música de fons que no podia ser una altra que la del cant dels ocells, però en aquesta ocasió serà amb música de violí, no violoncel, i que desitjo que us agradi tant la música, que ja la coneixeu, com el poema. Anem, doncs, a compartir-lo i a veure què us sembla. He après a parlar el català i a estimar la meva terra. Escriure millor que parlar, amb un goig que el pit s'aferra. La meva llengua l'estimo per molts motius i altres causes, i la defenso i la mimo, en cap moment l'escatimo per moltes pors i amenaces. És la que em va ensenyar l'avi i el pare, per ser ben clars, la que pronuncià el meu llavi quan vaig començar a parlar. És la meva gran senyera i és un crit de llibertat. És la rosa primissera que per Sant Jordi s'espera i t'il·lumina l'esguard. És orgull i gran promesa, és penyora i és record. És la que estimo amb tendresa i es fa viva dins del cor. Llengua que fou trepitjada pels botgins de Felip V i que sempre l'he estimada per ser una llengua oblidada com si hagués estat un crim. Defensaré el català, la terra i els seus conreus, perquè no es pugui oblidar que els catalans som hereus. I així, una llengua tan noble i tan viva en tradicions farà créixer aquest gran poble i les seves ambicions. Doncs aquest és el poema que avui volia compartir amb tots vosaltres i amb aquesta bonica música de fons.